Hola xics, hola xiques. Avui anem a utilitzar la calculadora en la classe de mates, així que si teniu una en casa, agafeu-la. Anem tots i totes a la pàgina 204 i 205 del nostre llibre. Ja el tenim ací. Val, mireu, així ens explica per a què serveix cada tecla. Val? Estes d'ací, en el meu cas la C i la AC, per a tornar a 0, si ja tenim alguna cosa escrit, val? Tornem a 0. AC per a enxufar-la i C soles per a esborrar l'últim número que hem escrit. Imagineu-se que jo vull sumar 20 més 30, val? Que són 50, però m'enganyi i pose 20 més 25. Borre en esta tecla, en la C, el 25, torne a escriure el 30 i em fa bé l'operació. Vale? Així no tenim que tornar a començar a escriure altra vegada 20 més 30. Sols pulsaríem així, esborraria l'últim número que estava mal, que era el 25, i puc escriure el 30. Val, després la tecla de dividir, la tecla de multiplicar, restar, sumar i igual. Anem a veure les activitats. Si no teniu una calculadora a mà, doncs mireu, els ordinadors solen tindre-la i també en el mòbil dels pares i mares, si vos es deixen, podeu operar. Val? Aleshores, agafem la calculadora, apretem a la tecla per enxufar-la i pulsem 37 més 15 igual a 52. Val? Així poseu el 15 igual a 52. 45 més 29, 74. Val? Vosaltres aneu fent, poseu pausa, pauseu el vídeo i aneu escrivint. Feu-ho sense mi, que això és molt fàcil. Després ho podeu corregir. Hi ha gent que calcula tan ràpidament que no li fa falta la calculadora per a res. 45 més 29, així estem escrivint totes les tecles que hem de pulsar, vale? 74. Vinga, ara restar 93 menys 15 igual a 78. I 73 menys 54 igual a 19. Val? Continuem? Vinga. Diu, completa les sèries i usa la calculadora per a comprovar els resultats. Ara deixem la calculadora, sumem nosaltres i després, si ho corregim, feu com si fóreu els mestres, corregint-se-ho amb la calculadora. Que guai! Vinga, suma 30 cada vegada. 50 més 30, 80, més 30, 110, més 30, estem sumant 3 desenes, 140, més 30, 170, més 30, m'esperem, 200, i més 30, 230. I ara agafeu la calculadora i ho feu. Es posem en el 110 més 30 igual a 140 més 30. Mireu, si torno a pulsar el més, m'eix el resultat també, 170 més 30 més 200 més 30, 230. Quan aneu fent-se majors, aneu donant-se compte de truquets que té la calculadora per a agilitzar i anar més a pressa. Fem el mateix amb la resta. Estem llevant 150 menys 20, 130 menys 20, 110 menys 20, 90. Molt bé. Menys 20, a 9 li lleve 2, 70 menys 20,
50 i menys 20, 30. I ara agafeu la calculadora, es poseu en 130, menys 20, 110, menys 20, 90, menys 20, 70, menys 20, 50 i menys 20, 30. Val? Anem a la següent fulla? Vinga. No guardem i passem de fulla. Calcula aquestes operacions i després comprova els resultats amb la calculadora. Fem el mateix. Deixem la calculadora. Escrivim ací els resultats. Bueno, el resultat no, escrivim l'operació sencera amb els números ben copiats. 175 més 776. Jo sols vaig a fer esta, I vosaltres aneu fent-les totes. Vinga. 6 més 5, 11. El 1 dalt i el 1 baix. 7 i 7, 14. I una, 15. I 7 i una, 8. I una, 9. Val? 951. Ara vaig a comprovar-me-la en la calculadora. 951. Ho he fet bé. Val? Vosaltres segur que també. No feu trampetes, feu-les avui sumant i després comproveu en la calculadora. Val? La calculadora és molt important saber-la gastar, però és imprescindible que sapigueu fer les operacions sense la calculadora. Estic recordant-me d'algú que al principi de restar i de sumar va vindre en un rellotge calculadora. Que risa, Val, fem una resta junts i la resta les feu vosaltres. 215 menys 98. A veure si se'n recordeu de restar. Prepareu la maneta, agafem el 8 i contem. 9, 10, 11, 12, 13, 14 i 15. Apuntem 7. I l'1 que he dit així del 15 baixa com una fletxa i el 9 el converteix en un 10. Agafa el 10 i compte fins a 11. Ja el tinc. Apunte 1 i l'1 que he dit així baixa com una fletxa. Este 0 imaginari que tinc així es converteix en un 1, l'agafa i compte hasta 2. 1. I ja el tinc. 117 seria el resultat d'aquesta resta. Ho comprovem en la calculadora. 117. Val? Vinga. A veure, quin número vos ha donat la segona suma? 705. Si no m'he enganyat, posant els números en la calculadora. Ara sume 495 més 47. 542. Molt bé. Ara reste 716 menys 98. 618. I ara l'última resta, 805 menys 49, que seran 756. I ja les tindríem. Val? Anem a les activitats de baix. I ara sí que vos diu que ho feu en la calculadora. Val? Aneu sumant 351 més 469 i heu de posar així el resultat. 800, a veure, no, 756. A veure, no, aquest és el resultat d'abans que havia fet. 351 més 469, 820. Vinga, vosaltres feu-les totes i jo també, poquet a poquet, vaig fent-les en la calculadora. Esta suma dona 925. Esta té 3 números, 815 més 46
més 38 igual a 899. Molt bé. Vaig a pujar-ho un poquitiu. Així ens apareix una multiplicació 52 per 3, 156. I així continuem amb les restes. 763 menys 95, 668. 825 menys 176, 649. 905 menys 99, 806. I l'última, 341 per 2, 682. Val? I fins així. Espero que us hagi agradat fer les activitats en la calculadora. Avui diferent, eh? Vinga, una beseta molt forta. Adéu.